El Club Natació Granollers, mitjançant el seu president Eduard Escandell i el director executiu del Club Jordi Mas, van presentar aquest dilluns als mitjans de comunicació els resultats de l'Assemblea General Ordinària celebrada el passat dijous. Una assemblea en la que els socis van donar suport a la gestió realitzada durant la temporada 2020-2021, així com també van aprovar els pressupostos per la nova temporada. Unes xifres econòmiques dolentes que situen unes pèrdues durant tota la pandèmia de prop d'un milió d'euros, situant-se les pèrdues de la temporada 2020-2021 sobre els 850.000 euros. El resultat econòmic avui en dia estem parlant que nosaltres hem hagut de fer entre la pujada energètica, etcètera, i tot el que portem des de la pandèmia, des del 13 de març del 2020, portem prop gairebé d'un milió d'euros. La realitat és que la situació ara mateix és una situació complicada econòmicament, que hi ha un pla de viabilitat per tirar endavant tot plegat i que això ens ha de portar a sortir-nos. Però no ens en sortirem de cap de les maneres sense l'ajuda de tots. I sense l'ajuda de tots vol dir també sense l'ajuda de les administracions. La cinquantena de socis que van ser presents a l'Assemblea van aprovar amb un 80% dels vots la memòria social i esportiva, mentre que els resultats de l'exercici 2020-2021 es van aprovar amb el 68% de vots a favor. El club va explicar dilluns que la pandèmia ha marcat l'exercici amb una disminució dels ingressos d'un 43,86% respecte a la situació prepandèmica, majoritàriament per la prestació de serveis i la davallada de socis. Dels més de 5.000 abans de la pandèmia, els poc més de 4.000 a dia d'avui. També es va voler posar en valor l'increment de la despesa dels subministraments energètics, que ha provocat que, tot i l'estalvi del 30% en el consum energètic, fruit del pla d'eficiència energètica engegat pel club, la factura s'ha triplicat. Malauradament, l'impacte que està tenint, no? Els preus que tenim ara mateix que s'han disparat, no? tant del subministre elèctric com del gas, doncs fan que aquest esforç, malauradament, no s'hagi traduït a les factures, sinó al contrari, no? És a dir, podria haver estat pitjor si no haguéssim fet tots aquests projectes, però ara mateix el consum en euros que tenim a nivell energètic és pràcticament 3 o 4 vegades el que teníem fa un parell d'anys. Octubre 2019, consum energètic elèctric és una mica superior a octubre del 2021. Sí? El preu que vam pagar de la llum va ser 7.000 euros aquell mes. Aquest mes, 24.000. Si això ho extrapoles, són prop de 200.000 euros més de despesa directa, sense fer res. Sense fer res. Per tot això, la Junta Directiva va proposar a l'Assemblea un increment del 7% de la quota social, aprovada amb el 70% dels vots a favor. També es va aprovar dijous, amb el 74% dels vots a favor, el pressupost per la temporada 2021-2022, fixat en 3.200.000 euros, 300.000 euros menys que el pressupost de la temporada anterior. Un pressupost que es marca recuperar massa social, desenvolupar el pla director, compensar les pèrdues per la pandèmia i assegurar la viabilitat del club. És per això que l'entitat va presentar als socis un pla de viabilitat. Quan parlem del pla de viabilitat, evidentment el vertebrem en tres eixos. Val? Que és, un és la recuperació de la massa social, és a dir, a mesura que tu vas recuperant la massa social, generes nous ingressos i, per tant, generes la capacitat per poder realitzar tant el projecte social que tenim, el projecte esportiu i les reformes o les inversions en instal·lacions. Seria, bàsicament, la contenció en la despesa. És a dir, nosaltres no podem estirar més el braç que la màniga, per tant és una contenció de despesa. La inversió en instal·lacions que cridin també a la recuperació de la massa social, d'acord? I l'altre tema són les ajudes que podem rebre o que necessitem rebre de les institucions per una mica doncs, aguantar tot el que això comporta. Durant l'assemblea també es va ratificar el càrrec del defensor del soci i el Consell d'Honor i es va anunciar que el club ha estat declarat entitat d'utilitat pública.